Precisament les mesures de Zapatero han centrat l'executiva ordinària del Partit Socialista de Balears. Han assegurat que donen suport a les retallades que planteja el president espanyol, però demanen que estudiï pujar els imposts a les rendes més altes. En referència a la proposta dels populars de baixar el sou als diputats autonòmics, el Partit Socialista ha remarcat que s'hi hauran de solidaritzar. La secretària d'Organització, Rosa Maria Alberdi, ha remarcat que el govern d'Antic ja ha utilitzat la tisora per reduir despeses i, de moment, treballen amb mesures enfocades a racionalitzar l'organització del personal en el govern, com també revisar les inversions previstes. El que estem demanant és que, a nivell del govern, de la mateixa manera que diem estem d'acord amb les mesures i també el que diem és que s'han de complementar amb una pujada d'impost a les rentes més altes.